I bé, continuem en directe des d'aquí, des de la localitat de Càlig, la 1:41 fins a les 2 de la vesprada, en este Hoy por Hoy, fent ressò de la fira que tindrem aquí, a la localitat de Càlig, de Sant Vicent i dolços tradicionals. I bueno, parlem amb Ruth, la regidora de Cultura de la localitat de Càlig. Bon dia, Ruth, com estàs? Hola, bon dia. Bueno, suposo que ja esteu pràcticament acabant els últims detalls de lo que ens ve este cap de setmana, no? Sí, la veritat és que sí, després del susto del tro d'esta matí a les 8 del matí ja estem acabant de preparar, ja fa solet, que això era el que volíem, que al final al cap de setmana pareix que majoritàriament farà sol, que és el que necessitem i volem. I sí, acabant, pues, bueno, esta tarda a partir de les 5 de la tarda comencen a arribar totes les pares que venen també moltes de fora i que comencen a vindre a muntar, i les associacions del poble i les empreses del poble, pues, bueno, que elles s'esperen més a demà matí perquè al final ho tenen més prop, no? I bueno, pues, al final són vora 45-50 pares les que venen a exposar i a vendre, no? Aquí a la Fira de Sant Vicent i Dolços Tradicionals. I bueno, sempre pues, els moments per a mi sempre són un poc de més nervis, però al final surt tot perquè també ho han preparat tot amb molt de carinyo i amb molta estima, i al final pues, saps que tot surt. Bueno, per a la gent que ens està escoltant i l'altra que ens està veient ara mateix, durant tot el programa hem tingut aquí, diria jo, uns caps grossos, no? com se diu, unes figures per a la gent que s'està escoltant en ràdio que són típiques de molts de pobles, no? Però aquí a Càlig també són molt típiques, i en concret ne tenim 4 aquí ficades. Conta'm un poquet per què estan aquí i quina participació tindran este cap de setmana, no? Pues bueno, són els nostres 4 nans, són els 4 nans que se van fer per primera vegada l'any 1994, és a dir que també estan un poc d'aniversari ells, i la veritat és que van voler que siguin una part de la fira perquè hi ha xiquets o gent que sols els veiem pues, quan surten a les festes patronals, no? I vam dir quina forma també d'apropar als nans, als xiquets, perquè molts xiquets tenen temor, no? Perquè veguen que no, que al final dins després a festes van persones, no? Però que són, al final és cartopedra, no? el que hi ha aquí. I la veritat és que bueno, va ser una iniciativa que van fer l'Ajuntament en la colla de dansaires i en el Centre de Cultura Pere de Balaguer el 1994. Sí que és veritat que una de les figures va sofrir desperfectes i se va trencar del tot i va desaparèixer fa uns anys, però ara al 2023 la figura del regidor, que és la primera que tenim aquí, pues, la van fer nova. Així que durant a la fira estaran els 4 nans de Càlig, el majoral, el llaurador, la minyona i el regidor, i a més aniran acompanyats de les paraules que van fer-se eixe abril del 94, no? En el seu bateig, perquè se va fer un bateig dels nans. Així que hem reproduït, que sabeu que a Càlig tenim la revista Vila de Càlig, que és la revista de cultura del Centre Cultural Pere de Balaguer, on tot el que passa al poble surt reflexat ahir, i la veritat és que fa goig a vegades quan te fiques a buscar coses de fa anys, no? de veure aquestes cosetes, i mos feia gràcia per això, no? Així que demà pues a la plaça, junt en l'escultura, no? que ja tenim, no? de les nostres dolços, de la farinosa, del rotllet, del carquinyol, que també no ens hem d'oblidar d'ell, després també del rotllo d'aiguardent i del rotllo de matafaluga i del pastisset. Ara me quantes coses, tenim aquí a Càlig. Bueno, això és per anar fent l'aigua, perquè a mi m'està fent només de tiró, imagineu-vos, i pues, tindrem també exposats als nostres 4 nans. Sí que és veritat que en tenim un quin, però és un quin que sols ens visita l'últim dia de l'any, perquè, bueno, pues, com ja tot el món sap, l'home dels nassos pues, sols ens visita a les poblacions l'últim dia de l'any. Així que això, pues, ens l'esperarem el 31 de desembre a que torno a aparèixer. I per això ens pensàvem, ens apareixia. I a més, perquè el diumenge, per la tarda, una activitat dirigida per els xiquets que hi ha, també parla molt, no? I també n'hi haurà capgrossos, no? Perquè en aquest cas és la companyia del GMSI Disparatario, que ens portarà el seu passacarrer
els espantacriatures valencians. Així que també pues, ves un poquet, no? Perquè al cap de setmana hi haurà més capgrossos, no sols els nostres, els que apareixeran a la fira, i el diumenge pues, tindrem una cercavila que bueno, està dirigida als xiquets, però també els grans la disfrutarem, no? I jo crec que per això pues, bueno, era tot un conjunt de coses que mos invitaven també pues, a poder-los exposar. Abans tenia l'oportunitat de parlar amb Ernestina i me comentava que en aquests últims anys el poble de Càlig ha sigut un poble on han vingut molta gent de fora, nous vinguts, que bueno, han elegit Càlig com el seu poble on quedar-se a viure. No estem parlant només de gent més gran, sinó gent també jove, no? que ha vist aquí una oportunitat de viure, una oportunitat d'estar pràcticament al costat de pobles grans, Vinaròs, Benicarló i Penyíscola, però en la tranquil·litat d'un poble de l'interior. No? Conta-mos, perquè sé que enguany tindrem algo important, una exposició important per a aquesta gent nouvinguda. No? Sí, la veritat és que fa unes setmanes pues van vindre a reunir-se nosaltres a l'Ajuntament, perquè són gent sobretot bueno, alemans, holandesos, francesos, que viuen al nostre poble i que bueno, pues, alguns estan jubilats i altres no, ja tu has dit tu, exacte. Que no són grans, que han vingut a passar la jubilació aquí a Càlig, i que ens diuen pues, bueno, pues, que són pintors, que en la seva vida laboral pues, havien tingut alguns sales d'exposicions i que alguns havien sigut professors de Belles Arts i que bueno, pues, volien sumar-se en un acte a la fira. I la veritat és que el local social, que sabeu que el vam inaugurar al desembre, ja està dins del recorregut de la fira, pues, tindrem l'oportunitat de veure algunes de les seues obres. No? Sí que és veritat que bueno, jo encara no he anat a veure perquè estaven muntant-la ara, i ara m'ha enviat un WhatsApp a dir-me que han acabat de muntar-la, després anirem, però bueno, jo crec que hi ha gent que tinga aquestes inquietuds i que a més les vulgui mostrar no sols a tot el poble de Càlig, sinó a tota la gent que mos visitó, és important. Bueno, sí que m'agradaria que com a regidora de Cultura sé que bueno, preparar una programació d'una fira pareix que tots els anys sigui el mateix, però no és el mateix tots els anys. No? Sabem que bueno, cada any intenteu innovar, fer coses diferents, i sí que m'agradaria que pogués invitar la gent que s'està escoltant a assistir, a participar de la fira, però també vindre a Càlig en els ulls oberts de veure la gent com és de simpàtica, i també d'apropar-se, no? A tots els llocs on pues, tinguen, per exemple, algun dolç que puguen tastar la gastronomia d'aquí, però també els productes de proximitat que tindrem durant tota la fira. No? Sí, perquè al final bueno, no sols de dolç viu l'home i la dona, sinó però bueno, també tindrem altres stands, no? en productes de proximitat. Sí que és veritat que podem destacar el millor, no? dels que tenim de producte de proximitat, com és l'oli d'oliva. Sabeu que tenim a Povill Ecològic, que és l'empresa local que ha apostat molt per fer aquest oli ecològic, i a més aconseguim premis de renom. Així que també pues, sí que és una forma també d'apoyar, no? de recolzar a les empreses. Però, i com tu dies antes, la gent se pensa que potser no, fer una fira, una programació de qualsevol és algo repetitiu, però sempre vols fer coses diferents. No? Enguany, per exemple, el dissabte per la tarda portem a l'associació Lo Planter de Tortosa. Ells van a fer música tradicional i jotes i ball popular a la plaça Nova. Els que són de Càlig, no? I aquí a la comarca potser coneixen a Pere Cumbau, que bueno, el cap de setmana passat va ser el lloero de Sant Vicent, que ja ho és des de fa molts anys. Sí, sí. I la veritat és que jo crec que també serà una forma, no? de que aquests balls i aquestes cançons tan típiques de la nostra zona pues que també arriben a més gent i que ens sumem tots a ballar, perquè a la plaça Nova estarà oberta per a que tot el món que vulgui puga ballar, no? I al final una fira pues, bueno, són moltes coses, i també jo crec que una cosa important, no? I ho hem vist avui aquí perquè hem tingut la representació de 3 associacions que participen en la fira. Un poble no és res sense les seues associacions. Exacte. Les associacions del nostre poble se sumen, no sols estan les que han participat avui, tot el món estem esperant el Corron Conco, i enguany, per exemple, hi ha una novetat,
el grup de teatre Corronconco actuarà a la inauguració de la fira, com sempre, però ho farà a l'escenari principal de la fira, ho farà a la plaça Nova, i la veritat és que jo penso que li donarà també aquest empaque, no? que feia falta, i que al final Corronconco és... jo crec que no entendríem, igual que no entendríem les festes sense que començara Corronconco, no entenem la fira sense l'actuació de Corronconco. Sé que han treballat molt, que tindrem una representació que crec que a molta gent, sobretot a la gent gran, els agradarà. Els més joves no ho han viscut, el que mos contaran, però estic segura que si ho pregunten als seus abuelos o als seus pares, els podran contar experiències de primera mà del que demà mos representaran, i no vaig a dir res més perquè té que ser sorpresa i no vaig a fer spoiler, que si no me diran no t'ho haurem tingut que dir. Bueno, també m'agradaria recordar que no només teniu fira, sinó que també teniu, crec que recordar el dissabte de nit teniu ball, no? És important perquè podríem dir que és fira i festa també, perquè al final teniu festa de nit, no? Sí, la veritat és que ja fa uns anys que ara no venia orquestra, sí que és veritat que els anys de la pandèmia també se va tindre que reconduir un poquet. Exacte. I l'any passat van fer DJs, però la gent demana orquestra, orquestra per tots. Orquestra per tots. Sí que és veritat que també fem un sopar popular de pa i porta al Centre de Cultura. La gent pot apuntar-se, tindrà taules i cadires disponibles per a sopar en les seues colles, i després farem ball, que serà gratuït, al Centre de Cultura, que començarà a les 11:30 de la nit, i així que qualsevol persona que mos estic escoltant que vulgui vindre, diu, mira, vaig a Càlix, sopo i després me quedo al ball. Claro. Dia redó, i ja comprar unes farinoses i un dolcet de postre i ja encara més redó. Remates el dia. Exacte. Pues, en Ruth, donar-vos les gràcies sobretot a tu i a tot l'equip de l'Ajuntament per organitzar, no? La fira, i sobretot que la gent que ens està escoltant pugui valorar, no? el que tenim aquí al poble, a banda de la gastronomia i tota la gent que vindrà este cap de setmana. També, com comentàvem abans en el tècnic i l'informador de turisme, Càlix també és un patrimoni històric i patrimoni cultural que hem de valorar també, no? Exacte, i al final, aquesta posada en valor de la nostra torre, que vam començar fa uns anys i que sabíem que a la llarga tindria la seva recompensa, l'estem tenint. Només en la setmana de Pasqua, ja vos ha dit antes l'informador turístic, havien tingut vora 300 o alrededor de 300 visites. Jo vaig anar un dia per a reunir-me en ell i no vaig poder reunir-me perquè teníem molta gent esperant per a fer les visites, i la veritat és que això fa goig, no? Fa goig perquè veus que al final la feina que fas i més projectes que tenim, i que jo sempre dic que els que estem als ajuntaments, els regidors, els alcaldes, sempre tenim projectes, els tenim preparats per si surten subvencions per a poder demanar-les per a fer més coses. Tenim molts projectes, ja no sols en l'àmbit turístic, sinó que en l'àmbit turístic que també ens afecten a lo cultural i a lo patrimonial. I després de la fira ja començarem a anunciar algunes activitats que venen també els pròxims mesos i que creiem que podran agradar molt a la gent. El primer, i aquesta sí que el vull anunciar perquè jo crec que hi haurà gent que li farà goig, el dia 23 de maig, si no m'equivoco és divendres, tindrem els dos restauradors de la torre, Fernando Vegas i Camila Mileto. Fem-nos una ponència sobre el que va suposar la restauració de la torre. No va ser una restauració fàcil. Sabeu que l'any passat vam estar recollint un premi a Itàlia per la tasca dels dos arquitectes que van fer en la seva restauració, i crec que arriba l'hora també que ara ells puguen explicar-nos de primera mà a tot el poble, perquè nosaltres hem tingut la sort que a nosaltres mos ho han explicat, que tot el poble sàpiga tota la tasca que s'ha fet, perquè moltes vegades no som conscients de lo que costa restaurar un edifici com és la torre, que van sortir els seus inconvenients, les seues humitats, moltes cosetes que van sortir, no? I jo crec que és important, no? Tot aquest patrimoni acaba de posar-lo en valor. Ruth, donar-vos les gràcies perquè sé que és molta la feina que heu tingut que fer des de totes les regidories, i no res, per últim, si vols invitar tota la gent que s'està escoltant a disfrutar de la fira que tindrem aquest cap de setmana, però també a disfrutar de la gent d'aquí de Càlix. Això, que a Càlix anem a viure 2 dies immensos i intensos,
al voltant dels nostres dolços, però també al voltant del nostre patrimoni i de la nostra cultura, on el treball de molta gent, de les associacions del poble, de les empreses del poble, esperem que se vega reflexat i que al final pues, venen a descobrir este trosset del Maestrat tan únic, tan prop de la mar, però tan prop de la muntanya, no? Com és Càlig. Bueno, res, Ruth, donar-te les gràcies i que disfrutes també d'este cap de setmana. Gràcies.